Men organitzem després tots, ostres, anem coneixent els moderadors. També convidar-vos, que ho he dit aquí mateix, a apuntar els alumnes com a primària, de secundària, de batxillerat, aquests dissabtes de... De l'Autònoma, sí. De l'Autònoma. Bueno, ara ja hem acabat, però vull dir, fem nosaltres de fer l'UPC... Sí, a fer el març. Ara fa un mes que vam acabar. Bueno, els de l'Autònoma són els millors, està clar. Com es diu això? Com es diu? Dissabtes... Nosaltres en diem dissabtes de les matemàtiques. I també hi ha una cosa que són els dissabtes de la física. I normalment els dissabtes de la física són al febrer i els de les matemàtiques al març. I un dia els fem... Són quatre dissabtes. Sí. Són quatre dissabtes i, bueno, allà es fa un taller, també. I el taller que vaig fer... vaig fer un... com es diu? Un caput. Perquè això els agrada molt, si no sabeu. Un caput de coses de matemàtiques i després els vaig deixar jugar amb un bolles, perquè si no els hi sortia... No els hi sortia si no fes. Perfecte. Bé, doncs, com vulguis. Si vols alguna cosa més? No. Ara? En 5 minuts. Val, què fas? Bueno, quin temps et dones? Fins a les dues? Dues menys 5? No, dues sí. Les dues? Les dues no, no, sí, no. No m'allargaré. Bueno, vinga, això ho dic al principi. Bueno, llavors, clar, aquí és una altra cosa, això és més informal, eh? Aquí sí que podeu fer les preguntes que vulgueu i tot això. Llavors, bueno, simplement el que faré és continuar la meva xerrada dels dissabtes de les matemàtiques. I bueno, el que ha explicat abans el Dani, amb un taller, jo torno a explicar una mica, amb menys detall i tot, d'acord? Llavors, això va de les lleis de Plató. Què són les lleis de Plató? Disculpeu perquè aquí no es veu gaire bé. Però abans amb l'Anton i el Pol n'hem fet algun exemple. Descriuen les pel·lícules de sabó. És a dir, tenim dues coses, les bombolles i les pel·lícules. I essencialment les bombolles vol dir que envolten un volum, les pel·lícules no. Les pel·lícules no tenen per què envoltar un volum. Llavors, això, ara podríem fer el taller, però a mi no em sortiria. I després segur que en algun taller algú ho ha fet, això, és el resultat d'agafar una piràmide, perdó, això en dic l'esquelet de la piràmide, perquè en el tecnicisme és a dir, les arestes d'una piràmide o les arestes d'un cub. Es fica el sabó i surten molts resultats, d'acord? Aquí surt tot amb un vèrtex en comú, aquí surt una bombolla, perquè clar, pot ser que agafi aire o no agafi aire dintre, Aquest dibuix abans l'ha fet aquesta construcció abans l'ha fet l'Antoni i el Pol i aquí és el mateix amb una bombolla. Llavors, què és això de les lleis de Plató? Doncs no sé si les coneixeu, us sonen? Bé, Plató qui era? Era un senyor matemàtic, físic, químic, etcètera, del segle XIX. I el que feia aquest senyor, era sobretot químic, però en matemàtiques ha quedat per les lleis de Plató, que descriu la forma de les pel·lícules de sabó. No només de les pel·lícules, sinó de les bombolles, però sobretot de les pel·lícules. Llavors hi ha tres lleis. Com he vist abans, quan posem una cosa amb el sabó, tenim una pel·lícula, llavors té arestes i vèrtex, és com una mena de reunió de polígons i de coses d'aquestes. La primera llei de Plató és de la part que és llisa. És informal, això, Sí, claro. La primera llei de Plató ens diu que això és llis, d'acord? I és llis i, a més, té una cosa que s'anomena curvatura mitjana constant. Això ho explicaré. Poso entre cometes. Això... Abans el Dani ho ha explicat molt bé, però ara us explicaré més bé. La segona llei de Plató, que és molt important, és que les superfícies, aquí falta una R, això és la joia de les transparències, les superfícies es troben de 3 en 3 en arestes amb un angle de 120 graus. A la xerrada de l'Antoni Pep ha parlat molt dels 120 graus, doncs això és el que es coneix com les segones lleis de Plató.
I això explica moltes coses que ara en parlarem. I la tercera és, bueno, clar, a més d'arestes, de trobar-se superfícies d'una aresta que es troba de 3 en 3 i no de 4 en 4, ni de 5 en 5, de 3 en 3, es poden trobar les arestes en un vèrtex. I la configuració és exactament aquesta del tetraedre. D'acord? Per tant, es poden trobar 4 arestes, no 5, 4, es troben en un vèrtex i la manera de trobar-se és amb aquests angles d'un tetraedre. I aquest angle es pot mesurar, és l'arcosinus de menys un terç, que és 109, mesurar-lo. És aquest angle que el podríem mesurar. D'acord? Per tant, aquestes són les tres lleis de Plató. Això en determina les superfícies? No, aquí hi ha una part delicada, que és la part de curvatura mitjana constant. I això ja en parlarem. La curvatura mitjana és una cosa sofisticada. D'acord? Però... però sobretot, de moment, parlem de les dues, segona i tercera lleis de Plató. Plató no va demostrar res. Estem al segle XIX i era un experimental, d'acord? Però bueno, ja ho va veure i les demostracions van venir més tard. Però tot això ja n'anirem parlant, d'acord? Molt bé. Llavors, sobre la segona llei de Plató, per què de 3 en 3? I per què 120 graus? Bueno, en principi, el que tenim és un equilibri de forces. No sé si us en recordeu. Bueno, ja us en recordeu de la tensió superficial. Passa, agafa. Que he perdut una caixa. Ah. Tranquil. No... gràcies. No és... la tensió superficial, que podem... podríem discutir molt sobre què és i què no és, però diguéssim que el que passa és que quan tinc una aresta, cada superfície tira, per fer l'àrea petita. Llavors, bueno, tenim un equilibri de forces, són 120 graus. Però la primera pregunta és per què 120 graus i per què no... bueno, 120 graus perquè la suma total és 0, això que t'he compensat. Però per què no en tenim 4? Per què de 3 a 3 i no de 4 en 4? Aquí, si poséssim un vector, d'acord, tot això estaria en equilibri. És a dir, aquest i aquest es cancelen i aquest i aquest es cancelen. Què passaria si d'allò... per què això no surt? Això no surt, i això ho ha explicat l'Anton, la primera hora, ho ha explicat moltes coses. Perquè aquests són més curts, simplement és per això. És a dir, ell parlava de 2 centímetres, bueno, és igual, depèn de l'escala. Aquesta configuració és més curta, per tant, mai trobarem això, i això és esquemàtic, estic parlant de cares, sinó que ho trobem amb... no trobarem això amb... amb les cares que es troben amb una pel·lícula de sabó, trobarem aquesta configuració, aquesta altra, etc. Sí. La meva opció, en comptes de fer porqueries amb els... acabo de dir una heretgia, En lloc d'embrutar-me amb el sabó i tacar-me i posar més sabó fora, tot això, jo és el que he fet. Hem de fer porqueries amb el sabó, cosa que no he dit. I ho vaig a lo fàcil, que és buscar vídeos a YouTube. Que és que alguna cosa aprenem dels alumnes. L'altra és que després ven una revisió d'exàmens i diu això he vist en un vídeo a YouTube. Ja. Però no té raó. I vaig a ensenyar-vos directament una part que no es veu gaire, no es veu gens. Sí. Sóc jo, que ja sóc gran i que tinc... és aquesta configuració que us he ensenyat, d'acord? Bueno, no sé si intento reproduir-la, és a dir, l'esquema aquest que he fet de 4 punts amb les arestes, això es fa doncs amb 2 vidres, i enmig dels 2 vidres es posen uns pals, i aquí tenen les lleis de Plató, és a dir, en lloc de posar... en lloc que es trobin totes al centre, doncs es troben d'aquesta manera. Amb aquesta configuració de trobar-se 3. És a dir, no és un poquet, però més o menys es veu. D'acord? I això és la segona llei de... ara es veu. Això és la segona llei de...
Aquí hi ha una cosa important, que hi ha dues configuracions possibles, amb la resta horitzontal o la resta vertical. Les dues són igualment possibles. Ara aquí no hi ha res. Ah, bueno, sí, sí. A veure, aquest dibuix és molt clar. Les dues, aquí hi ha dues configuracions. Quina... Ups, llàstima, però tornem a... Perdona, que no sentim el ratolí. Això surti aquí, va. I parem perquè no cal que ens maregem. Jo sé que es fa aquests vídeos, Té l'obsessió de fer-ho girar tot, però bueno. Quina de les dues configuracions sortirà? No ho sabem. Poden sortir les dues. I abans hem vist amb l'Antoni i el Pep que en el cas del cub bufaven i canviava la cara. Doncs aquí també, d'acord? És un problema local. És un problema local. És a dir, hi ha configuracions que són inestables. Si els quatre es troben en un punt, això és inestable i per tant ràpidament va cap a aquesta o cap a aquesta. Quina de les dues? Això és igual. Però és igual no. Pot ser una o pot ser l'altra. Això són mínims locals, però són estables. I abans, si us en recordeu, bueno, jo me'n recordo perquè m'hi he fixat, el d'això, si fem una corba de l'energia, tenim un mínim local, d'acord? Un punt crític inestable i un altre mínim local. I aquesta és la mínim. És a dir, quina configuració es fa? Tenim mínims. Sí, però el llistat teori seria la mateixa? Bueno? En un rectangle, o sigui, suposant que els quatre... No, en un rectangle, que no sigui un quadrat, sí. Poden sortir les dues. Sí, però diguem, la longitud sempre és la mateixa? No, n'hi ha un de més curt. Per tant, és un mínim més mínim. Exacte, hi ha un mínim absolut i dos mínims locals. Vale. I un dels mínims locals és absolut. Vale. Exacte. Vale. Sí, sí, gràcies per la... pel matís. Sí, sí. No, vull dir que... No volia... A veure, això teòricament és un taller... Era dubte. No. Vale. Està molt bé, perquè jo sempre dic, jo ja m'ho sé. I com que jo ja m'ho sé, jo dic coses que no... Vale. I suposo... Jo m'oblido de les coses, El màxim inestable és aquest, el David? Això no ho sé. No, són estables. I el inestable, què dius? L'inestable és el quadrat. És la X, no? És la X. És a dir, si els quatre es trobessin en un punt, seria un punt crític. És a dir, les forces estan compensades, d'acord? Perquè els quatre vectors tiben tots pel mateix cantó, però seria inestable. Perquè qualsevol pertorbació el porta cap aquí o cap allà. Digue'm. Però, perdó. No, perdona. Però mai serà igual, és un punt inestable, però que mai s'arriba igual. Però això és una pregunta filosòfica. No, mai he vist... No l'has vist mai, perquè és inestable. Però vull dir, però és un inestable que no ni... Matemàtic. Jo no l'he vist mai, No matemàtic. Matemàtic no sé què d'això, jo vinc de... Exactament. Llavors en física no passa, la realitat no passa perquè és inestable. Per això dic que jo mai m'ha passat de... No, clar. Però teòricament... Clar, és a dir, jo això ja has dit que jo no imagineu-vos que no faré merda, però hablant del món de la porqueria, vull dir. Sí. Les matemàtiques s'expliquen perquè no passa. Les matemàtiques t'ho estan explicant perquè diuen... Jo no sé dir-te si, clar, quan parlem de física ja, jo no sé dir-te perquè... Potser passa i no tens temps de veure-ho, no ho sé. Val, clar, això, però... Això no t'ho sé dir. Però sí. Bueno... Perdona, Joan, i aquests dos són els mínims locals, doncs? Sí. Pregunta els dos, el mínim global. Sí, però no sé dir-te. No saps qui. El del pal llarg. El del pal llarg. El del pal llarg, sí. Quin passa més, Joan? Aquest és més curt. Aquest dos? No, més curt. Aquest. Aquest. El de sí. Per tant, estem intuint que aquest potser... Sí, no, però sí, segur. Això és segur. Aquest és el més curt. Ho crec. Perquè la teva dona són més curt. Clar, llavors aquí hauria de venir l'Antoni bufant per aquí, no sé què. I per passar l'altre, i potser ha de bufar més estona per anar d'aquí cap aquí que d'anar d'aquí cap aquí. No, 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 això és el que passaria. Més energia. Per passar d'una a l'altra s'ha de saltar. Més energia. Això la Gemma Huguet no explicava el dia que posa, en el de neurocomputacional, però va explicar, no? El de passar d'un lloc a l'altre es necessita energia. Sí, això és l'esquema. És a dir, aquest teòricament existeix, però clar, no passa. Però és inestable.
Val? Molt bé, llavors el que vaig fer el dissabte a les matemàtiques és explicar-los als alumnes a poc, mirar que es complia tot, però bueno, ja hem vist, com que per sort l'hem vist en directe a la primera hora, amb la xerrada del Ton, i el Pol, perdó, doncs això, veiem que es compleix, i per això el cub té aquesta forma tan rara, per les lleis de Plató. Perquè això que diem de tres arestes, perdó, tres cares que es troben en una aresta, ho tenim en quatre cares que es troben en un vèrtex, és exactament el mateix. Vull dir que ens ho hem d'imaginar una mica més, i la configuració local és aquesta, d'acord? I per tant, la segona i la tercera llei de Plató, a mi no em van costar gaire d'entendre. I la primera és la que és el misteri de la Santíssima. És el misteri, no, és la que dona molt joc. Què carai és la curvatura mitjana? Però què és la curvatura mitjana, d'acord? Molt bé, doncs comencem amb la curvatura del pla. Llavors, que això estava... Començo amb una corba en el pla i agafo un punt de la corba, d'acord? C, corba, P, punt. I tots sabem, i si no ho sabeu, us ho dic ara, que hi ha una recta, que és la recta tangent, que l'he fet de color. D'acord? La recta tangent quina és? La recta que millor aproxima. Podria escriure les equacions, si escriu equacions, doncs paramètriques, es poden escriure les equacions, i si no, jo no les porto, no les tinc escrites aquí. És la recta tangent. D'acord? I podem pensar que és la direcció de la velocitat. Si pensem la corba com una trajectòria, doncs aquí tindré la velocitat, la dibuixer com un vector. Si vaig cap aquí, cap aquí, cap allà, i el mòdul serà més llarg, com és curt, si corro més o menys. Però llavors entra el que se'n diu el segon ordre. Perquè això és l'aproximació de primer ordre. Que es diu primer ordre perquè si faig amb equacions paramètriques, doncs és la tangent. L'equació de segon ordre és el que s'anomena cercle osculador. I el cercle osculador és... el que millor aproxima, d'acord? En particular és tangent, però no només tangent, té ratlla i curvatura que millor aproximi la corba, d'acord? I això es pot escriure explícitament. Per tant, tinc recta tangent i cercle osculador. Em quedo amb el cercle osculador, llavors la curvatura és 1 partit per ratlla del cercle osculador. Clar. Heu de pensar que si obro més la corba, el ratlla augmenta i la curvatura disminueix. I la curvatura la pensem com una força. O com una acceleració. Força-acceleració, com que estem fent mates i no estem fent físiques, és el mateix. D'acord? Perquè no hi ha la massa. Llavors, clar, és a dir, és el que desvia una trajectòria. D'acord? Jo diré demà. La curvatura. És a dir, va cap a un cató, cap a l'altre. A més, li posarem un signe. I aquí per definir la curvatura mitjana, doncs això és una mica més sofisticat i hem de posar-lo en simple. Disculpeu que entro una mica... faig servir una mica més de notació. És a dir, si mirem... Fixem una convenció. Una convenció, aquí és un vector normal. És a dir, miro cap a la dreta o miro cap a l'esquerra. Si miro cap a un cantó i està corbat cap aquí, la curvatura dic que és positiva, i si miro cap a un cantó i està corbat al revés, que la curvatura és negativa, d'acord? Per tant, aquí, a la transferència, a la part de l'esquerra, la curvatura és positiva, perquè jo m'ho miro cap amunt i aquí segueix el mateix signe, a la part de la dreta jo m'ho miro cap avall i segueix un altre signe, d'acord? 1 partit per R menys 1 partit per R. I aquí tinc curvatura 0, perquè és una recta. Per tant, la curvatura és... l'invers del radi del Brancis, del cercle osculador, i si li dic un signe, depèn de la convenció, si m'ho miro cap a un cantó, cap a l'altre. Molt bé. Això són curvatures de corbes planes, i com explicava el Dani aquest matí, això és un mes de classe, no? El curs de corbes i superfícies, però bueno, aquí podem explicar una mica als alumnes que volen que venen els deixats a les matemàtiques, i els explico així, i si no ho entenen, dissimulen.
ara anem a superfícies. Hi ha unes curvatures que són curvatures principals. Llavors, essencialment el que faig és, jo agafo la superfície i la tallo amb un pla. I això és per una direcció. Una altra superfície, una altra direcció, tallo amb un altre pla i miro la curvatura d'això. D'acord? Per tant, mirem interseccions, fixem una direcció que s'anomena N per normal, però bueno, fixo una direcció i vaig mirant plans perpendiculars que passen per aquest punt. Això, i per cada pla tinc una direcció i una curvatura. I li dono signe per la convenció. Llavors, es pot demostrar, es pot veure que té un màxim i un mínim, que poden ser iguals, pot ser constant, i això s'anomenen direccions principals. La direcció on tens màxima és una direcció principal i on tens mínim és l'altra. Que poden no ser, que poden ser totes dues iguals. És igual, la curvatura té un màxim i un mínim i es fa la mitjana. D'acord? És a dir, agafo la curvatura màxima, la curvatura mínima i diveixo per dos. I aquí hi ha la frase que diu és la mitjana de les curvatures en totes les direccions. Bé, si fes una integral, d'acord? Si fes una integral de totes les curvatures, de totes les direccions, de 0 i divideix per 2pi, em donaria el mateix. És a dir, aquestes curvatures, si es pot veure que això segueix, és bilineal, bueno, és una forma quadràtica... Aquesta és la idea. Després ara veurem com... Ja veurem, mirem de tetralogisme. I el que és important, aquí tindríem un debat amb en Dani, però... El que és important és que això... Has dit que són bilineals i quadràtiques. Perdó. No, són quadràtiques. He dit bilineals? Sí. No, són quadràtiques. És a dir, bueno, jo quan penso en la forma bilineal penso en la forma quadràtica i al revés. D'acord? I per tant, se'm barregen aquí. Sobretot a l'hora de vida. Gràcies. És el que s'anomena la primera variació d'àrea. I la idea, no entrarem detalls d'això, però la idea de la primera variació d'àrea és que si faig una pertorbació, la primera derivada de l'àrea me la dona una curvatura mitjana. I una pertorbació vol dir què vol dir. Però la idea principal és... Ara veurem exemples. I les pel·lícules de sabó, si no són vora d'un volum, d'acord? Una pel·lícula lliure, com moltes ja n'hem vist moltes, la curvatura mitjana és 0. Bé, això és millor posar exemples, eh? És a dir, estic anant contra el que diu el principi aquest de la divulgació, la pedagogia, que primer fas exemples i després expliques la teoria. Jo soc de la vella escola. Si tinc antics alumnes que tenen barbes blanques, imagina't. Començo amb una esfera. Començo amb una esfera i aquí l'esfera és totalment simètrica. Totes les curvatures són 1 partit per R, una esfera de radi R. I la curvatura mitjana, que és igualment 1 partit per R. D'acord? Passo amb un cilindre. El cilindre el tenim dibuixat aquí. Si voleu pensar, l'equació són les dues primeres coordenades és la circunferència i la tercera coordenada és lliure. Doncs bé, a la direcció lliure, aquí la curvatura és 0, perquè això és una recta i aquí és una circunferència. Una curvatura és 0, l'altra és 1 partit per R, bueno, el mínim i el màxim, el màxim i el mínim, no és important qui és qui, i la curvatura mitjana és 1 partit per 2R, que és la mitjana. I aquí la curvatura, aquí és positiva perquè l'estic apuntant cap a dintre. Si la apuntés cap enfora, la convenció seria que seria negativa. I aquí té una altra que ara explicaré bé, que és la catenoide, que de fet, aquest no, com es deia, que no hi ha arquitecte, Santi o... Santi. Sí, ens ha explicat que és una catenària, aquí estic buscant... Ara explicaré que és una catenària. Una catenària, si la fem girar, tenim una superfície de curvatura mitjana 0. Per què? Encara que no ho sembli, la blava i la vermella aquí tenen la mateixa curvatura. Però potser és que el dibuix no és prou bo. Però aquest dibuix jo l'he robat d'internet i no puc garantir-ne. Però l'esquema és aquest. Tinc la curvatura vermella, que té una certa curvatura cap a dintre,
i l'altre no té cap a fora. I aquesta és la idea de la curvatura mitjana zero. Són la mateixa curvatura i es compensa, d'acord? I dona zero. Llavors, lleis de Plató. Plató parlava de curvatura principal constant. Doncs la superfície, l'esfera, apareix a les bombolles perquè té curvatura principal constant a tot arreu. Aquesta també, però aquesta no apareix. Això és una altra cosa. La curvatura principal és la mateixa a tot arreu. Aquesta apareix, aquesta no apareix. És a dir, les lleis de Plató no acaben de descriure-ho del tot, però aquí es compleixen. Què passa? Que aquesta, com que agafa un volum, hi ha una pressió, que aquest dematí ja ens han parlat de la pressió i tot això, i la curvatura fa que vagi cap a dintre, però l'aire la reté. Les superfícies que són lliures, tenen curvatura mitjana zero, i són superfícies mínimes o minimals, no sé com s'ha de dir. Alguna opinió, Dani? Jo en català ho trobo mínima. Mínima, no? Gràcies. I en castellà és mínima. Sí. Minimal o... Mínima. És a l'anglès que és minimal, però bueno. I llavors, les superfícies mínimes són com la catenoide, són les que apareixeran a les bombolles de sabó. Les pel·lícules lliures de sabó. És a dir, si no agafen cap àrea. I per què? Doncs perquè hem de pensar que la curvatura fa que la superfície es tanqui. I una curvatura compensa l'altra i és un equilibri. D'acord? Estable i inestable és una altra cosa. I de fet, diré alguna cosa d'això. Una cosa, Joan. Sí, sí. En aquest dibuix... De la catenoide. De la catenoide, el cercle de dalt és una línia de coordenades quan fa la rotació, però no és el tall amb un pla perpendicular. No. Per tant, si ho haguessis de mirar les dues... No. Bona observació. És a dir, aquest sí que és el pla que em donaria la curvatura, però aquest no és perpendicular i, per tant, hauria de mirar-ho així. Sí. Ara... Hauria d'haver fet el meu propi dibuix, però... Doncs passem-lo ràpid, eh? Catenària i catenoide. Abans del cert ens ha explicat que és una catenària. I aquí tenim un exemple. Si jo penjo una corda entre dos punts, és la catenària, d'acord? Que minimitza l'energia potencial. A cada punt li poso un pes i calculo l'energia potencial. Està minimitzat per la catenària. De catenàries n'hi ha moltes, però són totes homotètiques. Homotètiques vol dir que l'equació és aquesta i ja és un paràmetre. D'acord? Llavors les catenàries jo les puc fer més grans o més petites, però catenàries úniques. D'acord? L'exemple que ens ha explicat el Santi Gràcies és el sostre de la Pedrera. És una catenària al revés. D'acord? Però vaja, nosaltres ara anem a mirar el catenoide. Que de baix pot semblar que és una paràbola, però no és una paràbola. La paràbola s'escriu en termes del quadrat i nosaltres tenim exponencials. Això és una funció completa. Però en matemàtica és completament diferent, el problema proximal. Llavors, la catenoide, el primer que la va descriure era Euler. I s'obté això, fent la rotació d'una catenària. I aquesta apareix com a superfície mínima. I l'exemple típic, jo no el faré, però no el faré perquè ja dic que no faig experiments, ja no diré més la paraula. És aquest, d'acord? És a dir, agafeu dues anelles, les separeu i teniu la catenària. El catenoide, perdó. Més exemples. I aquí entrem en tot un so. Llavors ja l'únic que faré ara és donar-vos exemples. I aquests alguns han sortit, els altres no. Per exemple, aquí tenim exemples de superfícies mínimes. Fixem un contorn, posem això dintre el sabó i automàticament surt una superfície mínima. Això
Això està això es pot demostrar, està demostrat. Això es va demostrar als anys 30, em sembla. Es va demostrar que les superfícies mínimes existien. I això és el que s'anomena problema de Plató. Val? Jo ja estic explicant les lleis de Plató. I el problema de Plató, que no l'he posat aquí perquè vaig pensar que els nens de secundària bueno, els agradava més veure dibuixos i tampoc d'allò, però potser s'explica una mica la història. El problema de Plató és demostrar que aquests dibuixos existeixen matemàticament. Bueno, perquè se demostra, ho fas i ja està. No. El problema de Plató és demostrar que donada una corba a l'espai pot ser una superfície mínima que té aquest entorn. I ara tinc un lapsus i no me'n recordo què va demostrar, però va ser una de les primeres medalles Fields, l'any 36, em sembla. Li van donar l'Alfors i el que va demostrar el problema de Plató. Després en sortia. L'any 36, vull dir 1936, d'acord? Més superfícies mínimes. Aquesta l'he vista en algun moment, al matí, em sembla que era l'altra xerrada, l'helicoide. O l'has explicat tu? Sí. Fixeu-vos, un helicoide, clar, això és un tros d'helicoide, aquesta superfície mínima es podria estendre de manera completa. Doncs, aquí tenim un exemple de com es construeix. Bé, el pal vertical essencialment és perquè s'aguanti. Però l'helicoide, el model està construït i ja el tenim aquí. Aquesta és una superfície que s'anomena reglada, d'acord? Perquè conté les rectes que us esteu imaginant o que esteu veient aquí, d'acord? I aquesta vertical. És una superfície molt curiosa que ja havien trobat l'Euler i el Meunier. La bona, la superfície de Costa. La superfície de Costa es va descobrir en 1982. I aquesta superfície a mi també serveix per explicar la topologia. Una cosa que és la topologia. Perquè aquesta superfície té un forat. Com pot ser això? Que tingui un forat aquí, bueno, és que té un forat. I és perquè aquesta superfície ja canvia la topologia. Llavors, bueno, com que crec que tinc temps, m'agradaria ensenyar-vos un altre vídeo. Aquest vídeo ja és... aquest vídeo ja... vaig a posar-lo... No sé com ho ve. És el volum, no? Sí. Això què és? Això és una superfície que... A veure... És un torn amb tres forats. És que no sé... Ara no sé... Bueno, provem-ho. És un torn amb tres forats, d'acord? La superfície de Costa, el torn amb tres forats. Un torn què és? Un torn és un torn. Té un pneumàtic. Li fem tres forats i faig el que és una... No sé com es diu en català, en anglès és aversion. Fiques els dits i els pibes. I el que està dintre va fora i el que està fora va dintre. Els forats amb els Nadal? Té tres forats. Té un aquí, un altre baix. I el del torn. I el que tenies, perquè te'l comptes i fas dos. No, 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 no. És un tor i li trem... Agafo un tor i agafo una agulla o unes tisores i faig tres forats. Tres, la superfície del tor. És a dir, hi ha una cosa, aquest forat d'aquí, val? Això jo no li dic forat, però no li puc dir forat. Això es diu gènere. No, ja has dit tres forats, però on te'l són, on te'l imagines. A baix n'hi ha un altre i aquí en tinc un amagat. Aquest tercer és el que no sabia no. Ja, perquè... Te'l poso al principi, el paro. Aquí. Val? Si hi ha un a baix... I aquest a baix... I aquí n'hi ha dos. I aquí n'hi ha dos. Aquest segon... Val. Sí, per si no... Clar, la superfície de Costa, però entorn a la superfície, té els tres forats. Els forats que he fet amb les tisores són aquest, aquest i aquest. I aquest forat és el que ve de la topologia, és el que n'hi diem gènere. Sí, llavors gènere? Gènere? Bueno, no he dit que és el gènere, eh? No, és un tor. Un tor és una superfície que no és plana, que l'he de posar. Sí, però que... El tor de gènere 1. Hi ha una cosa que és el que té... Quatre, llavors. No.
No, a veure, quan jo dic gènere estic comptant el nombre de forats intrínsecs. Un altre tipus de forat. Sí, són dos tipus de forats. Però aquest s'arribaria a fer tres anelles. Sí. I fer... Aquest està demostrat teòricament, i aquest que veus aquí és una simulació. Aquest és simulació? Sí. Es podria fer... Bueno, no seria de ser simulació. Deures per avui, eh? Bueno, avui agafar tres. Ja li diré... Ja li diré a l'Anton si s'ha fet la superfície de costa. Això és el... Bueno, seria un... És molt difícil de fer aquesta. Home, filmem tots perquè seria una primícia. Dues persones segur. No, tu pots tenir una anella en un pal i tal, i comences a fer això, però suposo que serà molt ràpid. No, jo crec... Bueno, no ho sé, jo vaig trobar aquesta imatge a la roba d'internet, evidentment. I... Ets el llibre. Sí, sí. Evidentment, és veritat. És veritat. Pots comprar en 3D. No he pensat de portar-la. Un company de departament, el Gallego, la va fer en 3D. Clar, això... Hi ha molt de sabó avui, no? S'ha de provar i... Jo no vull tocar. Jo prefereixo mi impressora 3D. En 3D la pots agafar, te la pots mirar, la pots donar molt. En impressora 3D li passes i fa el que vols. Clar, tres mans, tres anelles... Bueno, és una impressora 3D fa 20 anys, que tenia... Però com sap que és mínima si és amb impressora que fa el que vulgui. Ah, no. És el sabó que es veu. És el sabó que és mínima, amb això tens raó. Fixeu-vos que fins ara parlàvem de l'Euler i de tota aquella colla de miagos. Estem parlant del 82, el Celso, un brasiler, perquè al Brasil hi ha una escola de superfícies mínimes brutals. I a Granada també, Granada al grau de matemàtica, però al màster fan superfícies mínimes. Aquí no n'hi ha. Però això va fer un brasiler, d'acord? I, evidentment, té moltes variants, perquè un cop has fet una superfície de costa gènere 1 o piquetra, un cop se'n va trobar una, aquí els matemàtics que fan recerca copiem tant com la resta de persones. O generalitza, es pot fer el gènere que vulguis, es pot deformar, etc. Per tant, hi ha moltes, se n'han fet moltes, d'acord? Perdona, si tu es parteixen del torn, llavors? No. No, clar, aquesta no parteix d'un tors, aquesta parteix d'una... Jo el tors n'hi dic a la classe de topologia, superfície gènere 1. Si enganxo dos tors, és una superfície gènere 2. Tres tors, una superfície... Per tant, aquí parteixes d'una superfície gènere 20, és a dir, són 20 tors, quants d'anuts, a l'hora de dinar, quants d'anuts, amb tres forats. Sempre són tres forats, d'acord? Que són aquest, aquest i aquest. L'altre que també ha sortit tu, Dani, que has fet la figura que sembla una figura arreglada, que és la de la catenoide. Quan surt, jo hauria dit que jo era una superfície arreglada. La catenoide? No ho és, no? Però en canvi surten moltes figures que són arreglades. L'helicoide. I també la que ha dit en Santi, que no sé com es diu, però la del Gaudí. Això és un error, això. No. O sigui, el... Jo no tinc Windows, eh? Sense... Jo no tinc Windows. Aquesta que fas aquí, aquesta és arreglada. Això no és un paràbola. No ho és, per tant, no és arreglada. O sigui, s'hi assembla molt, però no ho és. La pregunta que volia fer aquesta. Bueno, abans he dit que la catenoide no és una paràbola, perquè s'hi assembla molt, eh? Sí, sí, i el... S'assembla molt a l'hiperboloide de la filla. Sí, s'assembla molt, eh? Això també parlant, eh? Perquè si no, a vegades tenim la sensació que totes són reglades, perquè... Aquesta també sembla que ja ens agradaria molt bé. No, perquè ens agradaria molt bé que fossin reglades. Però quan ho fas a vegades experimental, no et falta. Mira, en bòfics, tu. Sí, qualitats i més curtes no és la línia recta. No. No. Bueno, parlant de regalades, aquí n'hi ha algunes, també històriques, de l'any del segle XIX. Aquesta, el Dani parlava de la Xerp, però això us he de demanar que
que és infinita, eh? No està limitada. D'acord? I té rectes, aquesta recta és dels que van amunt, etc. Són superfícies. És el que explicava el Denis abans, que bueno, cadascú que trobava una, li donava un nom i tal, i després resulta que estan en una mateixa... Bueno, no són del mateix, però són... Exacte, són periòdiques, eh? I sabeu què vol dir periòdic? És a dir, que es van repetir per tres lesions, una és simplement, l'altra doble, i bueno, s'ha fet molta cosa, eh? Exemple important, Riemann, Bernard Riemann, eh? L'heroi de la matemàtica moderna. És opinable. Sí, home, sí, Bernard Riemann, el Bernard Riemann, era un heroi. No té sentit que pots dir. No, no, que jo soc de discreta. Ah, vale, avui. No, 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 ja saps. I això és una diferencial entre mi rival i el meu heroi. Riemann es va morir en 1866 i encara li va quedar, encara li van publicar un article. A l'any següent. Postmortem. Coses més modernes. Karcher, Mix, William Mix, Carol Rosenberg, etcètera, etcètera. És a dir, tenim tot un zoo, d'acord? Tornem als antics, Svars, el parlar de l'anàlisi i tot això, doncs una triplement periòdica. És a dir, que realment és tot un món, el de les superfícies mínimes, n'hi ha moltes i s'investiguen i tot això. El que entenc, Dani, amb això, lligant-ho, tots aquells tres paràmetres sortien totes aquestes, en el programa teu? Sí, a veure, el que espera el teorema aquest és que si totes aquestes tindrien un parell de funcions. Ara, sí. No et serveix de res saber que existeixen perquè no les trobaràs. Bueno, les has de trobar, i a més les funcions són locals, a més, és a dir, no és un entorn. És agafar només un dels coixets i intentes mobilitzar-ho, i si no el que es fa és coses d'aquestes de geometria computacional, no? Sí. Fas com a models numèrics. O sigui, fas una aproximació, dius això, vas per aquí, i fas un buix. No trobes la funció completa. Perdona, Joan, i de gènere, aquestes van pujant? Aquestes són de gènere infinit. Per això, va pujant, no? Aquesta, clar, com que a la que és periòdica, el gènere és zero o infinit. I va d'abans, també, no? Sí. Les de l'anàlisis. Bueno, les de ser. Bueno, i en altres... Bueno, tot aquí entra la topologia i això es complica. El giroi. Aquesta, doncs... Tenen aplicacions, etcètera, etcètera, i bueno, ja acabo. Sí, és un clàssic. Ah, doncs, això és un taller, però fortíssim. Ho farem girots, això no ho sabia. Sí, ara sí. Aquí són la paraula polímers, suposo, no sé si té a veure amb això. No, o sigui, es tria el giroide perquè té dues propietats molt bones per impressora 3D. La primera és que si ho talles amb una superfície horitzontal, et surten uns sinus, bàsicament, i no es creuen entre ells. És a dir, hi ha un moment que hi ha el punt crític on sí que es creuen, però la impressora 3D no fa que les línies que ja estan imprimint a una superfície donada no es creuin, el qual significa que no fa gruix de creuar dues línies. I a més, com que és una superfície que és igual a les tres dimensions, suporta càrregues a les tres dimensions. Que hi ha altres farciments d'impressora 3D que suporten càrregues molt ben verticals, però en horitzontal no tant. I, diguem, té bones propietats. I que sigui periòdica. I és periòdica, vull dir, té bones propietats, diguem-ho així. Bueno, però és... I és l'espai. Potser que això els polímers també són així. Clar, clar, llavors, segurament, això que a nosaltres ens agrada d'aquí... Estem copiant de la natura, no? Sí, això no és de l'Euler ni de tot aquest estudi, no? Estem copiant de la natura perquè si la natura veia els polímers són... Bueno, moltes gràcies. I separar en dos volums l'interior d'una figura que estigui... O sigui, tu fas un cub amb un giroide i omples, o sigui, per un dels forats comences a tirar líquid, se t'omple la meitat del volum, perquè està com un separat. I es veu en groc i blanc. Bueno, exacte, per això hem posat en groc i blanc. Sí, sí. Molt bé. I ja està, perquè abans heu vist l'exemple del xafall, sí.
o fra Jotaro, que no sé mai. Sí, jo tampoc. No sé mai quin és quin. Bueno, quin és quin, com, quin és el nom i quin és el cognom. Perquè no en tinc